Em dic Jaume Vives, soc estudiant de periodisme a la Universitat Abat Oliba Seu. Vaig estudiar mig any de polítiques a la Universitat de Barcelona i estic eternament agraït a la meva hiperactivitat que m'ha permès fer tot el que he estat fent. Necessito contínuament fer coses. L'any passat vaig muntar un diari digital per joves, que era el Prisma, ara està parat, i si tot va bé, d'aquí una setmana tornarem a arrencar. I aquest any he escrit un llibre que es titula Les putes comen en la mesa del rei. I aquest és a grans trets els últims moments de la meva vida. Sortir al carrer, agafar un pobre, emportar-se-la a fer una cervesa o un cafè i parlar amb ell. Aquesta és la idea del llibre. Sortir al carrer, m'he trobat amb gent desgraciada, amb pobres, amb yonquis, amb ancians abandonats a les seves cases, i jo he parlat amb ells. M'han explicat les seves vides i jo he escrit el que ells m'han dit i el que m'han transmès, que moltes vegades és més del que es diu. He fet un recopilatori d'aquestes històries, un total de 10 històries, després hi ha una petita guia per animar la gent a que faci el mateix, perquè només ser conscient del problema sense actuar no tindria sentit, i per últim hi ha un espai en què es deixa que el lector sigui el qui posi el punt final a l'obra. És a dir, és el lector que es converteix en autor i acaba escrivint les últimes línies del llibre. Doncs la idea del llibre és primer conscienciar, fer que la gent se n'adoni que realment hi ha un problema, que no és ni la falta de menjar, ni el fred, que també poden ser en alguns casos, sinó és la falta de companyia. Estem en una ciutat de 2 milions de persones i hi ha mils de persones que estan soles en una gran multitud. I aquest és el problema que tracta el llibre. I la finalitat del llibre no és altra que la de conscienciar els més vulnerables, que són els pobres. Per tant, és sobre què es centra el llibre. Però no només són pobres, són ancians, són amics, i és molta gent que se sent sola. Doncs el llibre explica que hi ha un problema i et diu, surt al carrer i fes companyia a la gent. També vas a donar menjar, també dona'ls mantes perquè vagin fred, però fes-li companyia, que és això el que més agraeixen. I aquesta és la finalitat del llibre, conscienciar i moure l'acció.